La Mancomunitat de Municipis de la Safor va aprofitar la gala de lliurament dels seus premis anuals Ferrer Pastor i Carmesina de narrativa infantil per a commemorar el 40 aniversari des de la seva creació en 1982. L'esdeveniment va tindre lloc el divendres 28 d'octubre al monestir de Sant Jeroni de Cotalba, a Alfauir, i va reunir més de 200 persones. L'esdeveniment també va ser un homenatge als polítics que, aparcant diferències ideològiques, van crear l'organisme en 1982. És un acte institucional molt important per a nosaltres com a ens comarcal integrat pels 31 municipis que conformem la Mancomunitat de la Safor, que respon al que és la comarca de la Safor Valldigna. Avui és una jornada de retrobament, de goig i de reconeixement i homenatge a aquelles primeres persones que tingueren la capacitat per veure quin havia de ser el futur. Un dia per acaronar-nos, per a posar en valor el que som com a comarca i per a seguir endavant amb la mirada llarga i sempre amb l'objectiu d'avançar en el que és la prestació de serveis per als nostres veïns i veïnes. En l'antiga església de Sant Jeroni, la presentadora va encarnar a la delicada de Gandia, ressuscitada per a, en to irònic, desmuntar la llegenda que era una dona feble. Doncs vinc a desmentir rumors. Sí, delicar. Que si jo no vaig existir, que si jo era una llegenda, que ai, que delicaeta, que es va morir perquè li va caure un pètal de gesmil al cap, que si era l'amant de Joan. Delicaeta, la veritat és que no. Estic molt farta ja. I a mi m'agradaria saber, d'ací, qui de vosaltres d'ací sobreviuria si li caiguera al cap una pedra de rosetó de 400 quilos? Qui? En primer lloc es va entregar el 31 Premi Carmesina de narrativa infantil, dotat amb 3.000 euros i la publicació del llibre per part de Tàndem Edicions del grup Bromera. Va recaure en l'escriptor Oriol Canosa, de Barcelona, per l'obra L'enigmàtic senyor Nosaltres. És una història on una nena descobreix que al pis dels seus veïns, on en principi no hi viu ningú, hi viu algú que és el senyor Nosaltres, i en principi allà només hi ha ocells. I és la relació d'aquesta nena amb aquest veí misteriós i amb aquests ocells que no se sap ben bé quin paper juguen en aquesta història. Va entregar el premi l'editora Paula Soriano i el vicepresident de l'ENS i l'alcalde de Castellonet de la Conquesta, Juan Espinosa. M'ha fet molta il·lusió guanyar aquest premi i poder veure el llibre publicat, i és una cosa que sempre fa molta il·lusió. El 17 guardó Francesc Ferrer i Pastor va ser per a la primera junta de govern que va constituir la Mancomunitat en 1982. Aquestes persones eren Joaquín Carbó Camarena, de Benirredrà, Rosario Costa Riera, de Bellreguard, Alfredo Giner Mascarell, de Vilallonga, Antonio Blai Femenia, de Beniarjó, Francisco Eivissa Canet, d'Oliva, José Aznar Sampaio, de Potries, José Pardo Alvarado, de Miramar, i Ferran Bofí Pardo, de Xeraco, qui va parlar en nom de tots per a rememorar aquella època il·lusionant. Simplement dir que tots els que formaven en aquell moment veníem de les eleccions locals amb una il·lusió tremenda per canviar coses, per fer coses noves, i això ho va importar també a la Mancomunitat, creant la Mancomunitat, perquè no sols creiem en el nostre poble, sinó creiem en la comarca, com a identitat de tots els saforencs, i que era una manera de ser solidaris, d'ajudar-nos uns a altres. Després, i al ritme de l'aniversari feliç de la mà del quintet de música Ad Libitum d'Ontinyent, van pujar a l'escenari els 16 polítics expresidents de la Manco que s'han posat al capdavant de la institució durant aquests 40 anys. Els guardons entregats varen ser confeccionats pels usuaris de la Fundació Espurna, dedicada a l'atenció integral de persones amb discapacitat intel·lectual. És gent molt rebonica, que fa coses molt xules, en aquesta ocasió de funk, i és un recordatori del que és amb la silueta de la nostra comarca, la Safor Valldigna. El torn de discursos el va obrir l'alcalde d'Alfauir, Marcos Tudela, que va donar la benvinguda als assistents.
Estic molt content de que hàgiu triat este lloc, que en tanta història, crec jo que millor que este lloc, que té tanta història, cultura i els premis que donem, jo crec que és el millor lloc que podeu triar i espero que el trieu més vegades. La diputada provincial de Mancomunitats, Dolors Jimeno, va defensar aquestes institucions com a expressió d'autogovern. Les mancomunitats les hem de creure i per això, que les mancomunitats són tan importants, hem de celebrar-les perquè més encara després de la llei de mancomunitats del 2018 són l'estructura necessària per gestionar els recursos públics, cooperar entre pobles i comarques veïnes i assolir l'autogovern més proper a la ciutadania. I conscient d'aquesta unió voluntària és el lloc idoni per arribar a acords per avançar, per compartir serveis i projectes de desenvolupament territorial. El director general de l'administració local, Antoni Suc, va assenyalar que el Consell ha impulsat una legislació que permet a les mancomunitats perdurar en el temps i ha aprovat recentment ajudes per valor d'1 milió d'euros. Una de les primeres obsessions nostres del govern del Botànic a l'any 2015, quan entràrem a governar, va ser el d'impulsar i el recolzar les mancomunitats, no totes aquelles que estaven funcionant prestant determinats serveis, moltes vegades en municipis molt concrets i molt poquets, sinó que intentar que allò que era un referent cultural i social en el seu àmbit, com era la comarca natural, una comarca reconeguda de forma molt ampla a tots els nivells, en l'àmbit periodístic, en l'àmbit mediàtic, en l'àmbit empresarial, en l'àmbit comercial. Quan parles i veus les entitats i les associacions de tot tipus, com s'organitzen, la majoria d'elles s'organitzen en l'àmbit comarcal. Tenim les edicions de la Safor, tenim l'Associació d'Empresaris de la Safor, tenim allò que és el referent, que és la Safor, que és la comarca. La presidenta Assumpta Domínguez tancava els parlaments amb un reconeixement públic a alcaldes i regidors, però també als treballadors de l'ens comarcal i representants d'entitats de tota mena de la Safor. Traslladar-vos en primer lloc les més sinceres felicitacions en un dia de celebració amb un acte de commemoració del 40 aniversari de la Mancomunitat de municipis de la Safor. Les meues primeres paraules han de ser d'agraïment i reconeixement públic cap a totes les persones que m'han precedit en el càrrec de la presidència de la Mancomunitat i el de la resta de membres dels successius plenaris, al llarg i a l'ample d'aquests 40 anys. Hem arribat fins ací pel seu treball, per la seva constància, per la seva perseverança, que han omplit de contingut i han dotat objectius una entitat col·lectiva com és la nostra. A més, és just reconèixer que en bona part d'aquesta vitalitat que emana la nostra mancomunitat només és possible amb la dedicació constant de tants i tants treballadors i treballadores. La gala de lliurament dels premis que atorga la Mancomunitat de la Safor va comptar també amb el dibuixant Bernat Moreno, qui va presentar la Safor Il·lustrada. És un recull de tots els pobles de la Safor, dels 31 municipis, en el qual es parla un poc de la història i de llocs d'interès que podem trobar a cada poble. I és un passeig visual amb il·lustracions de llocs que m'han paregut interessants. Aquesta és una edició que vam traure per invitació d'Assumpta per al 40 aniversari de la Mancomunitat i a finals d'any o principis del següent ja trauré jo una edició més extensa. Els premis Ferrer Pastor i Carmesina de la Mancomunitat de la Safor va estar una velada de retrobaments, de posar en valor l'excepcionalitat que suposa tindre a la comarca una mancomunitat que continua funcionant, una gala de reconeixement als polítics locals que van promoure la iniciativa ara fa 40 anys.